dia tu vols fer una pel·li, la fas. Així de senzill. El que és difícil és que aquesta pel·li després la vegi la gent, perquè tenim un greu problema de distribució i realment les sales, el mercat, en quant a distribució, està molt complicat i les pel·lícules duren molt poc en cartell, a no ser que siguin mega blockbusters, no? Les pel·lícules independents i tal funcionen en un circuit determinat i amb molt poques sales. Però fer una pel·lícula no és gens difícil. Tens una càmera com aquesta i 10 amics i fas una pel·li. Ara, t'has de sentar, escriure un guió i fer que funcioni. Però fer-la no és difícil. Més cap al fet d'intentar experimentar en segons quins terrenys, és una qüestió més d'explicar un conte, no? D'intentar transmetre una història que tu, per algun motiu, et significa alguna cosa i a tu et remou per dintre i penses que realment pots remoure altres persones. Penso que funciona una mica així, eh? No crec que tingui massa més... és a dir, un cop entres dintre el procés, llavors pots tenir totes les capes de profunditat que tu vulguis, no? Però inicialment es tracta de fer perdurar el fet de les històries que t'explicaven els teus avis i els teus pares. Crec que és així de senzill. A mi el que em funciona molt és escriure diàlegs, llavors començo una mica a la casa per la teulada i començo a escriure diàlegs sense saber exactament cap on va la història encara. Primera, que és una de les coses en les quals jo més treballo, és pel fet del que m'agrada dirigir, pel fet de poder treballar amb actors. I després perquè penso que realment en una pel·lícula de ficció, en una història en la qual hi ha diàleg i tu vols explicar una història a través del diàleg, el càsting és un 80% de la pel·lícula. És a dir, si tu fas un mal càsting, t'estàs tirant pedres contra la teva pròpia teulada. Podrías intentar por una vez en tu vida hablar en serio. A ver, inténtalo. ¿Un test? ¿Me vas a hacer un test? Me encantan los tests. No puedes. Pero me tienes que dar varias opciones, ¿eh? No puedes hablar en serio ni un momento. ¿Tú crees que es grave o...? Veig actors que m'interessen, que penso que d'alguna manera o altra s'apropen al personatge. Ells diuen que no, però jo sempre penso que han de tenir alguna cosa propera al personatge per poder assimilar-lo i per poder d'alguna manera entendre'l, no? I aleshores el que fem és fer una prova de lectura, ens ajuntem, prenem un cafè i llegim un tros del guió per veure si realment agafen el to que jo penso que han de tenir i poden intentar no donar-li importància al text, que és una de les coses que a mi també més m'interessa, que no hi hagi un text pel mig, sinó que el text sigui una eina simplement per arribar a un lloc, no? Dentro de este texto que tengamos, una vez lo tengamos mecanizado, ¿vale? Lo que vamos a hacer es que generemos entre unos miradas, acciones paral·leles de comentar coses. Primer, que era una història que jo portava temps pensant i donant-li voltes perquè feia temps que volia fer una pel·lícula sobre la família o sobre el que significa la família en quant a relacions de convivència, diguem. El que passa és que no volia fer una família tradicional perquè pensava que simplement les famílies tradicionals, primer, que s'havien fet moltes pel·lícules sobre famílies tradicionals i després que a més... la família tradicional té molts arquetips i molts clixés dels quals jo volia fugir una mica, no? Aleshores, el primer que vaig decidir per fer una pel·lícula sobre la família i la convivència va ser buscar un element unificador que fos com alguna cosa, una excusa que permetés trobar que uns personatges es retrobessin. I vaig pensar que si volia parlar de contradiccions, convivència i on el ser humà, d'alguna manera, acaba traient les seves misèries per poder expressar moltes de les seves coses que té dintre, doncs el que havia de fer era senzillament ubicar-ho en una ex com una hippie dels anys 70 perquè és per on van passar moltes de les coses que han fet que avui en dia també ens qüestionem segons quines maneres de viure i tot, no? A més de tot això, jo tinc la excusa autobiogràfica, diguem, que vaig viure de petita en una d'aquestes comunes, i em vaig agafar això com a element unificador per poder fer que aquests personatges es moguessin en aquest entorn. Miren al lente, a la càmera. La part del procés que més m'interessa, tot i que les tres són interessants, tant el guió com el rodatge com el muntatge,
la part amb la que em sento més còmode és en el rodatge. És a dir, em sento un tio que em sento capaç de portar moltes coses i de variar moltes coses en un rodatge amb una sèrie d'actors jugant a interpretar una història, no? Aleshores, és la part en la que jo em sento més còmode i suposo que en això, o relacionat amb això, és en el que seguiré treballant, sigui en cine, sigui en televisió, sigui en publicitat o sigui en el que sigui.